Som al matí del dimecres 18 d'agost de l'any 1694, a l'interior del Saló de Plens de la Casa de la Vila, després d'una nit de disturbis pels carrers i places de la població. A les darreres centúries, Valls ha vibrat per una extraordinària vitalitat econòmica, però al segle XVII ha començat una greu crisi, agreujada per la Guerra de Castella contra França, 1635-1659, una situació a la qual Catalunya ha respost amb la Guerra dels Segadors, 1640-1652, contra l'exèrcit castellà. Tot un batibull que ha acabat amb la pèrdua de la Catalunya Nord, segons allò establert en la Pau dels Pirineus del 1659. Des de llavors, França s'ha convertit en enemiga de Catalunya, amb la mateixa intensitat que ho segueix sent el Regne de Castella. Anys després, i dins del conflicte europeu de la Guerra dels 9 anys, 1688-1697, el poble de Valls diu que ja no pot més. Així, i en resposta a la pressió fiscal, a les lleves constants d'homes, als allotjaments de tropes i les despeses derivades, a la fam i la misèria pròpies de la guerra, a més d'epidèmies, plagues i sequeres, els pobres de Valls esclaten en una revolta popular per l'exempció que tenen els privilegiats de contribuir a sufragar les despeses derivades de tal crisi. Senyors, si us plau, mantinguem l'ordre i respectem els torns de paraula perquè tots puguem ser escoltats. Gràcies. Veiem, benvolgut lloctinent, podríeu repetir en veu alta i clara el que acabeu d'apuntar a la vostra acta? Senyor Batlle, ahir a la nit, dimarts 17 d'agost de l'any del senyor de 1694, un grup heterogeni de gent autodenominats els pobres van iniciar un avalot pels carrers i places de la població, amb l'objectiu manifest que aquelles persones i famílies exemptes de jutjar i mantenir les tropes castellanes que en els darrers mesos estan passant per Valls, per la guerra que manté Castella en contra de França, contribuïssin a sostenir les despeses derivades dels allotjaments de tals tropes. Així doncs, aquesta gent autodenominada els pobres interpel·len directament a les autoritats, als cavallers, als ciutadans honrats, als notaris, en qui vulgueu. Dispensi, senyor Batlle. Crec que és important que en aquest acte es reflecteixi el crit que es va repetint una i altra vegada arreu de la vila. Un crit unànime i clarificador que diu «Visca la terra». Potser sí, senyor Batlle, que haurien d'incloure en l'acte el crit que repeteix aquesta gent. Bé, no se'n parli més. Apunteu-lo. I bé, ara que ja tenim descrits els fets, podem passar a veure qui són els responsables de tal gosadia? Senyor Batlle, permeti'm que li recordi que el Baix Poble cada vegada està més oprimit i que la sessió d'avui és una reunió extraordinària, que ahir al vespre tot el poble es va demanar ben clar i ben explícitament. Siguem culosos, si us plau. El poble no, una part del poble. Benvolgut senyor Roig, les càrregues fiscals i els allotjaments són distribuïdes a tots els vilatans, menys aquells que gaudim d'exempció. És tot el poble que demana una solució a aquesta problemàtica. Senyors, mantinguem l'ordre. Crec que tots som conscients de què va ser la població la que ahir al vespre ens va exigir aquesta reunió per demanar-nos que totes aquelles persones exemptes de tributs contribuíssim a cobrir les despeses derivades dels allotjaments i els bagatges de les tropes que es troben arreu de la nostra vila. Hauríem de començar a decidir si acceptem o no tal petició. A veure si ho entenc bé. Aquesta púrria s'atreveix a exigir-nos sota pressió i amenaça que perdem un dels privilegis de què gaudim per la nostra situació social a causa de la situació econòmica en què es troben? Senyors, us recordo que l'única manera que la xavalla funciona és recordant-los que el plat a taula calent que tenen és gràcies a nosaltres. I gràcies a nosaltres, ara no poden demanar disposar ni de la tranquil·litat ni de la bona vida que mai no tindran. Ells són a baix i nosaltres som al damunt. Un plat calent, diu? Fa mesos que aquesta gent que vostè insulta constantment no tenen ni per un plat de sopa. Saben vostès que moltes famílies estan abandonant els seus fills perquè no tenen res amb què alimentar-los? El que comenta el senyor Pons és ben cert. Un estómac buit
I la tensió social són els pitjors companys de viatge dels dirigents d'una població. No recorden la revolta dels pagesos, dels avalors de les faves a Manresa? Més de 500 persones amotinades durant 4 dies. 4 dies van ser. Amb multitud de morts i gran quantitat de robatoris. I no recorden l'alçament d'aquesta població el 1641 contra la presència castellana? Ximpleries i anècdotes. Tothom sap que quan el poble funciona és quan hi ha un bon garrot pel mig. I ara és el moment d'ensenyar-los i recordar-los que si no són bons minyons, tenen molt a perdre. Senyors, ja n'hi ha prou. Ja en tinc un tip. La situació és prou complicada al territori com per perdre el temps en picabaralles que remouen assumptes personals que ara no venen a to. Ara l'important és saber si acceptem o no les reivindicacions de la població. Senyor Valle, què fem? Rebentarem les portes si no les obrim. Obriu immediatament les portes del saló de plens. Obriu! Ah! Fora! Fora d'aquí! Què ve ser aquesta entrada a la Casa de la Vila? Ahir vam quedar amb vosaltres que seríem nosaltres els que decidiríem sobre les vostres pretensions. És una amenaça això que feu? Potser és cert que aquestes no són les maneres que tots voldríem, senyor Batlle, però aquest matí, quan ens hem aixecat, hem dit que preteníem venir a recordar quines són les nostres peticions abans que vostès prenguessin una decisió final sobre l'afer. Està bé. Recordeu-nos quines són les vostres peticions. Senyor Batlle, bé que coneixen quines són les nostres peticions. Sol·licitem, no, demanem, exigim, nosaltres exigim, el poble exigeix que aquelles persones i famílies absentes d'allotjar i mantenir els soldats castellans que tenim al poble contribueixen amb els seus tributs per pagar els seus allotjaments. Home! Aquells que formem el poble no consentirem més intromissions a les nostres llars. Sí, senyor! Aquells que formem el poble no consentirem treure el menjar de la boca dels nostres fills per alimentar cap exèrcit. Sí, senyor! I aquells que formem el poble no consentirem que vosaltres, representants de la nostra vida, no feu res al respecte per impedir tot això. No ho consentirem! Molt bé!